el dia des en quaget va passar aquell per a matar i un gall negre va sortir a la porta i ens volia fer agafar. Fora aquí, fora aquí, fora aquí, si no voleu venir a rosar. Llavors, a Grama, el que fèiem era que ens repartíem els barris, ens repartíem els actes més importants i ens repartíem les feines. I una altra cosa que jo recordava i que he vist mirant algun retall de Grama, algun escrit i alguns escrits meus, era com era de professional la revista Grama. Vull dir, ens reuníem, ens repartíem les feines, cadascú feia la seva, però ens tornàvem a reunir per posar en comú. Hi ha una taula rodona que la porta el Sairac i els corresponsals, diguem-ne, en els diferents barris, resumim l'ambient, les coses que han funcionat, les que no han funcionat, les anècdotes, etc. I sorprèn molt veure Grama tot escrit en castellà. A l'octubre del 76, la revista Grama fa un ampli reportatge sobre com ha anat aquest any la Festa Major d'estiu. En concret, en la pàgina central hi ha un article en què els diversos redactors de Grama donen la seva opinió sobre com ha anat aquest any la festa. Diu Jaume Sairac que aquest any, per primera vegada, en contra de ser la comissió oficial de festes, han sigut les associacions de veïns i els centres socials els que han organitzat la festa. I per aquesta raó ha hagut un gran número d'actes descentralitzats i de molta qualitat. El Salva Volancé diu que aquest ha sigut un parèntesis entre les associacions i la col·laboració que hem tingut en l'Ajuntament i que després tornarem a la lluita. El Pere Ferreres considera que aquesta festa sí que ha sigut realment una festa del poble i que era una parcel·la que li corresponia a les associacions de veïns el participar en aquesta elaboració del programa de festes. Madueño diu que, a més, la política, sense renunciar a la denúncia i a la reivindicació, ha d'oferir també alternatives i, per tant, valora també molt positivament com ha anat tot. Agustina Rico fa èmfasis en la qualitat de les actuacions, sobretot les actuacions infantils, en grups com Xulapis i altres, en què realment, a més de divertides, eren educatives. Mario Sassot diu que aquest era un aspecte en el que no estàvem acostumades a treballar i, per tant, valora també molt positivament que hem sigut capaços de donar aquesta alternativa. Tordera va escoltar pel carrer un home que deia que aquest any la Festa Major l'han organitzat els mateixos que encabeça les manifestacions i valora positivament que a l'inici dels actes algun membre de l'associació de veïns pujava a l'escenari i explicava qui havia organitzat i per què aquest any la festa. Marcelo López considera com a negatiu el fet de que tant Blas Muñoz, l'alcalde, com el regidor mateix puguin treure rèdit polític d'aquestes festes. La revista recull també un gran número d'anècdotes divertides i curioses que van tenir lloc durant els 4 dies de la Festa Major d'estiu. En resum, i per pròpia experiència, puc dir que la Festa Major d'estiu de l'any 76 va ser una festa participativa, popular i de qualitat tant en l'organització com en el disfrute per part dels veïns dels actes. Un Grama que pràcticament sencer se'l van polir, que era el del Jacinto Verdaguer, que era el cas Jacinto Verdaguer, que jo era corresponsal del Correu Català i em van arribar a processar a mi. Al Guerrero també li van posar una denúncia per haver anat a fer fotografies i al Rodolfo del Hoyo també. No sé si el van arribar a processar, però li va arribar la denúncia. Llavors estava en el Catalunya Express, que va ser un diari que va durar molt poc, que era del grup Mundo. Llavors a mi em van arribar a demanar fiança, que cada cop que ho penso, 1 milió de pessetes de les de llavors. I l'any abans, per una cosa sobre la pena de mort, va haver-hi una mort, un assalt a una casa, un home que es va defensar, una lluita i va haver-hi al final un mort, un assassinat d'allò. Jo vaig escriure un article perquè li demanaven pena de mort en aquella persona, explicant-ho i qüestionant si hi havia dret a la pena de mort. I llavors va escriure al Sairac un article sobre unes noies de Badalona que havien mort en un incendi d'una fàbrica. Els dos dibuixants, el Jaume i l'Alfons, escrivien una pàgina, crec que sobre el Tarugo,
que eren les receptes aquelles que s'emportaven uns diners als metges de la Seguretat Social. En fi, que era un número d'aquells que anava carregadet, carregadet, i llavors ens van caure un puro, com vulgarment es deia llavors, a tots, i ens va defensar el Jiménez de Parga. I no ens va passar res, però això tot seguit, vull dir, vam tenir, el Jaume va tenir, no sé si van ser 20 querelles en un any, entre el Por Favor, el Hermano Lobo, el Papus, el no sé què, no ho sé, molts llocs, i l'altre dibuixant va tenir també una cosa militar, va tenir arrest domiciliari, això va ser després, però és que era molt freqüent això. També va ser dels denunciants de les males praxis en l'escola Jacinto Verdaguer, que era la que em va causar a mi el problema, i en vam tenir unes quantes, és que vam tenir unes quantes coses, és així. Bueno, com a anècdota final, una de les coses que ens van jutjar va ser a Barcelona, i nosaltres anàvem darrere de l'Hermano Lobo, el Por Favor, i que et jutgessin darrere del Vázquez Montalbán i de la Maruja Torres ja era com un honor dels màxims que podien caure't en aquesta vida. Res més. Jo en aquells temps, com que venia d'un centre de muntanya, el servei important, un dels serveis importants que vaig fer al partit i a la gent que tenia que fugir degut a la dictadura imperant en aquells anys, va ser el fet de portar gent cap a França, degut a que em coneixia tots els camins que portaven a la frontera, i de la frontera una mica cap a la llibertat d'aquella gent que estava perseguida. En principi no discriminaven gens, bueno, en principi i al final no discriminaven gens qui era la gent que tenia que fugir, sinó que d'alguna forma els ajudàvem a tots a sortir i escapar-se de la dictadura feixista. Estem parlant dels anys 72, 73, 74, tenim que tindre en compte que l'any 74 van assassinar el Puig Antic, que l'any 75 van haver-hi els últims fusellaments de la gent del FRAP i d'ETA, i hi havia una situació política molt enfrontada entre les classes dirigents que veien que la mort de Franco era imminent i volien continuar dominant els principis bàsics econòmics del país, i tota la gent que tenia ànsies de llibertat. Degut a aquelles excursions que fèiem per passar gent a França i alliberar-la del feixisme, al final, en una d'aquestes fugues, entre cometes, ens van detindre la Guàrdia Civil. A Núria hi havia un control al mig de la muntanya, que no l'havíem trobat mai i, per tant, no estava previst qui fos, però hi havia un control de la Guàrdia Civil pujant cap al Pas dels Lladres, i ens van parar, ens van registrar les motxilles i ens van demanar la documentació. A les motxilles hi portàvem material catalogat de subversiu, evidentment. Total, ens van detindre, ens van baixar a baix a Ribes de Freser, ens vam passar l'interrogatori de la Guàrdia Civil, d'un tinent de la Guàrdia Civil de Ribes de Freser, ens van escalfar una mica, i com que era diumenge i la gent aquella no tenia ganes de treballar, afortunadament només vam estar detinguts unes 10 o 12 hores. A partir d'aquí ens van entregar al jutge de Puigcerdà. El jutge de Puigcerdà, com que eren qüestions polítiques, no en volia saber res, i el que va fer és passar tot l'atestat al Tribunal d'Ordre Públic, el TOP, el temit TOP per al qual vam passar molts antifranquistes. De la presó de Puigcerdà ens van passar a la presó de Lleida, ai, perdó, de Girona, i a la presó de Girona vam estar 6 mesos. Abans, durant l'època franquista, la festa major era, bueno, una festa major superclassista, avorrida, tradicional en el mal sentit de la paraula. Hi havia els embalats, recordo, hi havia l'embalat que es feia a la Rambla Sant Sebastià, abans s'havia fet a Can Mariner, posteriorment en el Solar, on després es va fer l'ambulatori, aquí al carrer Major, després hi havia les festes majors de barri,
de Singuerlín, del Fondo, del Raval, amb els seus embalats, ja dic, superclassista i supertancada i ensimismada. Molt fatxa, vaja. Després de que els embalats van caure i que venien sempre les millors figures del moment, el Sírec, recordo el Sírec, Luis Aguiler, la Helu, la Salomé, etc. Hi va haver un moment, dos anys o tres abans de la mort d'en Franco, que es va obrir una miqueta el ventall i llavors els embalats es van arraconar i es va agafar la plaça de la Vila com a punt de referència. Allà es feia una actuació el dissabte de Festa Major i diguem-ne que podíem resumir que els actes eren l'ofici de missa, de Festa Major, les majorets amb la minifalda aquella de l'època i tal, la banda de cornetes i tambores de la Cruz Roja i els gigantes i cabezudos. Després, el tradicional concurs de regionalista de sardanes, l'actuació del cantante o del grupo del momento i el castell de focs, que això sí que tenia molt èxit, que es tirava a les vinyes, però poc més. De fet, molta gent se n'anava per la Festa Major perquè era més avorrit que... Al Gramma de l'agost del 1975, l'editorial fa una valoració de les festes majors de barri i diu que aquest any les festes majors dels barris han tingut un caire popular en la participació dels centres socials i les associacions de veïns en l'elaboració dels programes. Per contra, diu que la propera festa major d'estiu, al setembre, tornarà a ser una festa menor, donat la poca participació de les entitats i l'elaboració de programes de cada any. Un any abans de la Festa Major del 76, l'any 75, encara en viu el dictador, es va muntar l'Associació de Veïns del Barri Centre. La va muntar, com a president hi havia, recordo, el Romera, després hi havia la Vocalia de Cultura, a través d'un tal Guix, i jo, que tenia en aquell moment, ja dic, 17 anys, vaig apuntar, venia del moviment Escolta, mossèn Jaume Gordi, em vaig muntar la Vocalia de Cultura. I als 4 dies li vam fer una proposta d'organitzar la primera Diada del Nen, que en dèiem, que era una festa infantil que havíem projectat per fer-la a darrere de l'Església Major, en un espai que es diu l'Espirall. Allà vam... La festa aquesta estava programada pel dia 30 de setembre i va coincidir, malauradament, sobre les últimes execucions d'en Franco, del FRAP, de l'ETA, etc. Va morir el Xiqui, recordo perfectament. I dintre de la Associació de Veïns va haver una discussió vicentina que si havíem de suspendre l'activitat o no. Finalment es va imposar el criteri del president, del Romera, que va dir que els nens no tenien ninguna culpa i que tiréssim endavant l'organització. I així va ser. Vam muntar una, després de llegir el corresponent la lectura d'un manifest en contra de les execucions que s'havien produït la nit de dissabte, la matinada de dissabte, vam tirar endavant la festa, va venir, recordo, el Xesco Boix, va venir un grup que es deia l'Estaquirot, que es diu l'Estaquirot, un grup de titelles de Vilanova, i allà ens vam estrenar per primer cop un grup d'animació que no sabien com dins i ens vam dir Xulapis, un grup d'animació infantil, local, de Santa Coloma, que vam ser l'embrió de la futura organització de la part, diguem-ne, d'espectacles de carrer infantil de la Festa Major del 76, que ja l'havíem muntat un any després. Españoles, Franco ha muerto. El 1976 comença en una gran mobilització popular. El Dia de Reis, quatre cavalcades surten de diferents barris per reclamar parcs, escoles, centres de salut. El punt de trobada és Can Sant. Aquesta va ser la primera vegada
en què es reivindica in situ el gran parc verd i frondós. Una pancarta deia: per Santa Coloma, Cansant, per al país, amnistia. Parlar de Cansant ja és un fet que tothom coneix. I aquí davant tenim unes revistes de Grama. Grama va seguir, i no només va seguir, sinó que va donar consciència de la riquesa d'aquells terrenys i els volíem per parc. En fi, aquest número mateix ja denunciàvem que l'Ajuntament deia ja teniu tota la muntanya, i aquest article ja deia gato por liebre. Llavors va venir el Dia de Reis, com que havia l'Ajuntament aprovat, havia negat que fos per fer un parc, sinó que havia aprovat els terrenys per edificar-los, nosaltres vam escriure els Reis de la nostra manera, és a dir, amb una manifestació, i dels quatre barris que tenien més potència aleshores, vam citar-nos a anar a Cansant. Allà vam estar unes dues hores. La policia ens va respectar, tot i que ens havia avisat que allò no es podia fer, fins que ens va dispersar. Cada barri sortia del seu lloc. Hi ha aquella foto cèlebre del cavall que encapçala la manifestació del fondo. Jo volia explicar la historieta del cavall, que algú diu que era una mula, era un cavall. Venia a la parròquia cada setmana un gitano a demanar diners i jo li vaig dir un dia, però escolti, vostè encara és jove, no té cap ofici. Diu, sí, però no tinc l'instrument. Què és el seu ofici? Diu, jo era drapaire, necessito un cavall. Diu, home, però el cavall és molt car. Diu, no, vamos al matadero, yo ya escogeré uno que me convenga. Vam anar allà a la plaça d'Espanya, vam quedar en un racó, van anar passant cavalls, diu, este. Vam aturar, vam mirar les dents, vam comprar 15.000 pessetes d'aquella època. I llavors hi vam demanar que encapçalés aquesta manifestació que sortia del fondo. Ens vam trobar a Cansant, vam fer cançons, allò de que bueno el parque todos juntos, que tots volíem el parc, fèiem cants, fèiem jocs, ens ho passàvem bé sota un dia d'un sol magnífic i la policia, com allà mirant-nos, fins que se'ns van tirar a sobre quan ja tornàvem. Això va servir, va ser la primera gran manifestació sobre Cansant per mantenir aquella aspiració que teníem de ja feia molts anys i que encara dura. Cansant, que ha de ser pel poble. Unió Democràtica de Catalunya. Organització Revolucionària dels Treballadors. Moviment Comunista de Catalunya. Organització Comunista d'Espanya Bandera Roja. Partit del Treball d'Espanya. Convergència Social. En Cataluña, el problema de la unidad de la oposición democrática hace años que ha sido resuelto. Desde 1971, la Asamblea de Cataluña aglutina la oposición catalana de todas las tendencias en su lucha contra el franquismo bajo un lema que se ha hecho famoso. La Asamblea de Cataluña crida per la llibertat, per l'amnistia i per l'Estatut d'Autonomia. Barcelona, 1 de febrer de 1976. Libertad, amnistía, estatuto de autonomía. Estas son las exigencias de la Asamblea y del recién constituido en enero Consell de Forces Polítiques de Cataluña, el organismo que coordina los partidos políticos catalanes. La izquierda, el centro y la derecha están unidos por el sentimiento nacionalista que los partidos de ámbito estatal también han hecho suyo. Asamblea y Consell, los dos organismos de oposición más vivos y dinámicos de la España de entonces, convocan para el día 1 de febrero, domingo, una manifestación en Barcelona. La convocatoria, que ha contado con el apoyo de organizaciones ciudadanas, de profesionales, de intelectuales, de artistas y de sectores importantes del clero, obtiene una respuesta masiva de la población. La manifestación se repetirá, aunque en menor medida, al domingo siguiente, día 8. Thank you.
Continúe detrás de ellos, a ver si puede localizarlo y seguir fregando. Cambio. Va un grupo bastante numeroso y llevan pancartas, señor Anestea. Vamos cenando, Anestea, Anestea, policía. Informes elaborados al día siguiente, 2 de febrero, por la propia policía, dicen lo siguiente. Por el número de asistentes y ámbito de la manifestación en sus diversas y escalonadas apariciones, se considera como la de mayor trascendencia de cuantas se han producido en estos últimos años. Nunca la oposición al régimen hizo un alarde de fuerza tal como el dejado en el día de ayer. Bé, després de la detenció, una vegada ja tens antecedents polítics, en aquella època, llavors tenies que passar, deixar la lluita més o menys clandestina i passar a la lluita legal. Una vegada vaig celebrat el judici i tornat a Barcelona, d'acord amb el partit vam decidir anar a concentrar efectius a la ciutat de Santa Coloma, les associacions de veïns, que encara en aquell temps eren il·legals, i de moment eren els centres socials el que ens donava cobertura legal per la lluita en contra de l'Ajuntament feixista encara en aquells moments. Tenim que tindre en compte que Franco es mora el 75, el 20 de novembre del 75, els ajuntaments eren encara feixistes, la llei d'amnistia no es promou fins a l'any 77, la Constitució no s'aprova fins al 78, hi havia una situació amb la qual totes les administracions eren encara hereves del feixisme i les lluites obreres començaven a competir per guanyar terrenys en la dictadura, que encara existia. Llavors es va crear a Santa Coloma una reunió amb tots els partits polítics i associacions de veïns per fer de contrapoder a l'Ajuntament. Degut a la situació d'inestabilitat política que hi havia, que encara ningú sabia com acabaria tota la situació, però que sí es veia venir que es aniria cap a una situació de democràcia burgesa, l'estament de Santa Coloma, representant els partits polítics i les associacions, es van començar a treballar dintre de l'Ajuntament. Aquest, degut a la pressió popular, no va poder fer res perquè no entressin les organitzacions populars a controlar la feina de l'Ajuntament. De fet, l'àrea de control que teníem les associacions populars era ben minsa, donat que la reunió permanent de l'Ajuntament, allà no ens hi van donar veu. I encara no teníem prou força nosaltres com per forçar les decisions que es prenien a la permanent, que era el lloc important de totes les decisions que es prenien. Amb el pas del temps, i degut a que membres de l'Ajuntament de Santa Coloma volien jugar en la democràcia que es veia albirant a l'horitzó, es va obrir un diàleg i, aprofitant la festa major de l'any 76, es va poder organitzar aquesta festa major amb elements de dintre el propi Ajuntament. D'aquesta forma, l'Ajuntament i les associacions populars van organitzar la primera festa major popular que es va fer a Santa Coloma a l'any 76. Jo crec que a totes les ciutats hi ha esdeveniments que marquen el futur i el present històric de cada població. En el cas de Santa Coloma, a part de la famosa manifestació de l'ambulatori, que em sembla que va ser els anys 69, hi ha una altra fita important que m'agradaria destacar, que és l'organització de la primera festa major democràtica a l'any 1976. Jo era un crio en aquella època, tot just no tenien els 18 anys, però el nivell de compromís i de politització que teníem la joventut en aquella època em va fer, per circumstàncies de la vida, que estigués dintre del que en dèiem la primera comissió popular de festes. I vam ser l'ànima mater de l'organització d'aquesta primera festa major de l'any 1976. Tinguem en compte que en Franco havia mort feia poc, no feia ni un any, i Santa Coloma encara amb un ajuntament franquista, vam col·laborar i vam arribar a un acord per organitzar aquesta primera festa major. Jo crec que en aquell moment ens movia a tots
un sentiment d'estrena, no? És a dir, havia caigut la dictadura o s'havia mort al llit, però nosaltres ja ens fèiem nostre al carrer. I vam ocupar el carrer d'una manera organitzativa, amb un fet cultural, amb molta participació de les associacions de veïns i de les entitats d'aquell moment, molt incipients, moltes d'elles, estrenar el carrer perquè era el més econòmic, el més a mà i el més popular que teníem. Després també teníem una cosa que ha tingut Santa Coloma, sempre en la història recent, que era aquest orgull de pertànyer, no? Aquesta Santa Coloma lletja, grisa, ciutat dormitori de l'època, es va convertir en la nostra, una cosa que ens l'estimàvem, i ens l'estimem, vaja, com una cosa, diguem-ne, domèstica, no? Hi ha una relació molt domèstica amb l'hàbitat, i que això ens va donar la força i la fortalesa per tirar endavant aquesta estrena que et deia de la Festa Major. I finalment, hi ha un tercer punt que m'agradaria destacar, que era la capacitat organitzativa que teníem la gent de la ciutat o poble, perquè en aquell moment no érem ni ciutat, érem un conglomerat de barris i de barriades, amb el mal sentit de la paraula, sense els mínims ni urbanístics, ni culturals, ni educatius, ni sanitaris, i teníem que demostrar-nos a nosaltres mateixos i al propi règim que estava a punt de finiquitar, de que érem capaços de tirar endavant una proposta cultural com la que vam tirar endavant. És que aquell any es nota molt la mà de la gent d'esquerres que havien entrat en comissions a muntar la festa i a dir la seva en la festa. Que és que hi ha obres de teatre. Hi ha unes quantes obres de teatre en català i en castellà i obres de teatre interessants. Camelamos Naquerar es una obra que tiene como objetivo exponer una situación de injusticia determinada. Concretamente, la peculiar forma de racismo que se practica en España contra los gitanos desde que finalizado el siglo XV, los reyes católicos firmaron en Medina del Campo una pragmática cruel tendente al exterminio de la raza gitana. I en una de les anècdotes que recullo jo de les obres de teatre és que una de les obres, més d'una es feia en català, però aquella que es feia a la plaça La Vila era sobre Francesc Layret. Era una obra que es feia a la plaça La Vila i que es va aixecar un dient «Hablar en cristiano». Llavors un altre li va contestar, es va liar una mica i això que era l'època anterior al manifiesto famós del Jiménez Los Santos. A veure, en algunes coses s'ha avançat perquè la qüestió lingüística, després va venir la immersió i Santa Coloma doncs, va deixar clar quin era el seu tarannà integrador i la seva estima per la llengua catalana. Però en aquell moment era molt freqüent que en algun acte s'aixequés algú i l'altre li contestés i es muntés al merder. Pels camps, vagin alerta dels guardians, que molts pagesos han exclamat... Forçant per totes les associacions, l'Ajuntament va tindre que cedir i al final ens va deixar fer un programa absolutament descentralitzat pels barris i amb la participació d'organitzacions que tenien un caràcter més aviat, o sigui, un caràcter antifeixista. Durant l'organització de la Festa Major, que va durar part de juliol i tot el mes d'agost, va ocórrer un aconteixement que va fer peligrar tota la Festa Major, i és la detenció d'un company que per escriure les paraules, les consignes de l'Assemblea de Catalunya de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, el va detindre un legionari del barri de l'Arrabal, un exlegionari que anava armat amb una pistola pel carrer, i el va portar detingut a la comissaria de policia. Aquí, la comissió de festes, ens vam tindre que plantar i vam dir que o alliberaven aquell company o tota la Festa Major quedava anul·lada per part de les associacions. Degut a aquesta força que vam fer, vam aconseguir que la llibertat d'aquest company, i això va fer possible que la Festa Major continués segons els plans establerts. Per mi, aquesta Festa Major, passats els anys, penso que va ser un èxit de participació i un èxit en quan va haver-hi la participació de tot el poble que va disfrutar de, penso, la millor Festa Major que s'ha fet a Santa Coloma de Gramenet fins ara.
L'any 1976, després de la mort de Franco, hi havia una entitat, l'Assemblea de Catalunya, la qual reivindicava la llibertat, l'amnistia, l'Estatut d'Autonomia, tot això per poder arribar finalment a l'autodeterminació, la qual cosa, doncs, amb els pactes que hi van haver-hi posteriorment, doncs, va quedar completament diluït, com probablement ja sabeu tots vosaltres. Santa Coloma, a l'Assemblea de Catalunya hi havia moltíssima gent que hi treballava i nosaltres com a independents, l'Alfons Martínez, la Teresa Marco i uns quants més, ara no recordo els noms, jo mateixa, doncs en aquell moment ens va semblar molt interessant poder participar en aquesta organització per la primera Festa Major Popular de Santa Coloma. Us he de dir que realment va ser una experiència molt especial, primerament pel que comportava. Era poder accedir a tots els barris de Santa Coloma, perquè gràcies a la col·laboració d'entitats, hi havia tots, assemblea de veïns del Raval, del Centre, del Fondo, del Llatí, del Riu, de les Oliveres, de Santa Rosa, de Singarlín, el Centre Cultural de Can Mariner, els dels Amics del Fondo, la revista Grama i gent privada d'entitats, diguem-ne, que no es donaven a conèixer potser per motius polítics o pel que fos, i evidentment també a la Comissió de Festes de l'Ajuntament, que van ser els que d'alguna manera ens van obrir la porta per poder-hi participar. Us he de dir que va ser la primera vegada que vaig entrar a l'Ajuntament i en aquell moment jo em vaig sentir una mica l'Ajuntament com meu, cosa que mai a la vida m'havia pogut sentir perquè, clar, era una cosa completament aliena. Ens movíem, recordo amb el francès, que ens movíem per l'Ajuntament com si fóssim per casa. Pujàvem, baixàvem escales, anaven en un despatx, en un altre, amb la gent que organitzava la festa. I us he de dir que aquest programa que podeu veure, hi havia actes a la plaça de la Vila, al Fondo, a Can Zam, a Can Patxauet, hi havia activitats per tothom, pels nens, per la gent gran, i fins i tot doncs, hi havia una part del festival que era dedicat als pobles d'Espanya i es va buscar en aquella època doncs, gent molt, molt representativa. Per Galícia va venir el Miró Casabella, per Andalusia en Guerena, per Euskadi l'Oscorri, pel País Valencià Lluís Miquel i els Quatre Zetes, per Castilla l'Elisa Serna, per Catalunya el Joan Isaac. Va ser un èxit total d'organització, de públic i de felicitat. Perquè us he de dir que ens pensàvem ja que d'alguna manera les coses estaven canviant i que aconseguiríem molt pel que havíem estat lluitant. Com el Susanyer. Com cantant la rapiu-piu, que arriba la primavera, tots van buscant el seu niu. La Festa Major del 76 la vam muntar la Comissió de Festes Popular i es va finançar amb el pressupost que tenia l'Ajuntament per al Frente de Juventudes. Concretament van ser 2,5 milions de pessetes que un concejal que es deia Matés ens va reunir amb uns representants i ens va dir pues tenemos eso, i els diners els van donar pocs dies abans de la pròpia celebració. Si estem parlant del primer cap de setmana de setembre, doncs el mes d'agost. De fet, per això ja havíem muntat tres comissions organitzatives dintre la pròpia festa de la pròpia Comissió de Festes. Una que s'encarregaria i s'encarregava de la part descentralitzadora, bàsicament de muntar uns escenaris, recordo que hi havia el que estava a Singerlin, cap allà a les Vinyes, un altre que estava al Col·legi Sagarra, l'altre que estava a la plaça de la Vila, com no, i poca cosa més, sembla, bueno, hi havia 7 o 8 escenaris, el Camp de la Gramenet també es va utilitzar, i hi havia doncs, una part que es dedicava a la part teatral, que allà tenia molta presència. Recordem que la majoria dels grups de teatre professional que van venir a la Festa Major del 76 són els que havien, algunes companyies que havien participat en el primer festival grec democràtic que es va fundar també l'any 76. Un cas us vull explicar que vos farà esgarrifar, el qual ha mogut el vol a tot allà on surt el sol. Perquè diu que ha baixat del cim de Montserrat un mot disformat cargol al poble de Monistrol. I passant per dintre el riu, se n'ha anat a Sant Feliu. I com que n'era tan gros, d'un salt se'n va anar al Besòs.
diuen els de Mataró que l'han vist dalt d'un turó, des del poble de Rubí que arrossegava un pollí. Els de Santpedor, tots armats amb un bastó. Després hi havia tota la part musical, que bàsicament eren Oriols Tramvies, Companyia Elèctrica d'Arma, i després hi havia tota la part de teatre, no teatre, d'animació de carrer i activitats infantils. Aquesta la portàvem nosaltres directament, i aquí es van estrenar els comediants, en aquest any 76, els germans Poltrona, el grup de titeres, el Taquirot, que ja havia vingut per la Diada, i el grup Xulapis, que en aquest moment ja vam, diguem-ne, ens vam batejar com a professionals del tema, no? I érem una mica els anfitrions i els que organitzaven tot allò. Ens va fer una cosa molt important dintre aquesta ocupació de carrer, que a part d'ocupar les principals vies, recordo l'Avinguda Santa Coloma, l'Avinguda Mossèn Cinto Verdaguer, hi havia uns passacalls històrics, sobre els quals hi ha documents gràfics, vam fer una cosa que també que era San Jerónimo pel Pueblo. Vam reivindicar Sant Jeroni, no ens importava que fos dintre el terme municipal de Badalona, era la muntanya, diguem-ne, més propera que teníem a Santa Coloma, ens la vam fer nostra, i allà es van muntar moltes activitats, diguem-ne, de pícnic el diumenge, amb les famílies, amb una història superguapa i superprogre pel moment. Molt hippie, però en el moment, i estem molt contents. Necessiten el parque. No passaran les bulldozes. No passaran les bulldozes. No passaran, no passaran, no passaran, no passaran, no passaran les bulldozes. Qué lindo el parque Elysien. Qué lindo el parque Elysien. Qué lindo, qué lindo, qué lindo. Moltes de les persones que havien format part de la planificació i organització de la Festa Major de 1976 havien estat també partícips en algunes de les columnes de la Marxa de la Llibertat. I finalment, aquell 11 de setembre, vam sortir de Santa Coloma amb la idea de poder arribar a Poblet, la qual cosa no va ser possible, ja que a Montblanc ens vam trobar amb una forta repressió policial que havia estat sempre present en totes les columnes i durant tota la marxa que va durar des del 4 de juliol fins a l'11 de setembre. Al llevar-se, tots la criden. Resa sempre tot vestint-se, també renta i espantida, per anar-se'n de seguida a costumar... M'he repassat algunes coses i algunes coincideixen amb el que jo recordava, que era sobretot el Festival de los Pueblos d'Espanya, que era preciós, que es va fer uns quants anys i que hi havia gent que la confonia el Festival de los Pueblos d'Espanya amb los festivales d'Espanya, que era una cosa com franquista, de tipus una mica entre ballet nacional i coros i danses. I hi havia gent que fins i tot anava allà al Camp de la Gramenet pensant que era allò que anunciaven per la tele, i llavors se n'adonava que allà hi havia doncs, el Luis Pastor, l'Elisa Serna, cantautors del País Basc, cantautors d'Extremadura, d'Andalusia, catalans, etc. Hi havia gent que li agradava, però hi havia gent que es quedava com molt sorpresa d'allò. Parlant de democràcia, de Festa Major democràtica, pot ser una intel·lèquia, perquè diguem-ne no van haver ajuntaments democràtics fins l'any 1979. Aquest temps que hi va haver entre els finals del 75 i el maig del 79, que són les primeres eleccions municipals, doncs els ajuntaments estaven en una situació de trànsit, de transició cap a cap lloc. Estaven els polítics de l'època, tots expectants, aviam què els hi passava i com havia d'acabar la història, i els moviments populars eren cada cop més participatius i es van crear unes comissions, que en diem les gestores municipals. Les gestores municipals, en el cas de Santa Coloma, van ser vàries. La d'urbanisme, la de sanitat, la del mapa educatiu, i hi havia la de festes. En dèiem de festes per no dir cultura, però bàsicament era la de cultura. Feia poc que Josep i jo, que militaven a l'MC, vivíem junts.
i el pòster de la Festa Major del 76 agafat en xinxetes a la paret compartia espai en el pòster de Carnestoltes, el de la primera Estenagúcia de Bilbao, el de Guernica, i altres cartells d'aquells anys tan intensos que es van acompanyar en els successius canvis de pis. Torno en el pensament a aquelles nits del setembre del 76. Vaig pel carrer ple de gent desconeguda que camina alegrement, que somriu, perquè tots tenim una sensació com d'estreno i es mirem incrèduls com nens amb sabates noves. Del terra puja una olor a rebullit i a caspós desagradable, però llavors bufa un vent net i nou que s'emporta les males olors i tots seguim saltant i es mirem com si es coneguessin de sempre i es submergim en la festa. Després van venir uns quants desenganys i ara que han passat 40 anys i aquella transició està completament esgotada, torna a córrer ben nou d'esperança. Que lindo el parque Elysian, que lindo que...